Els alumnes de primer i segon de batxillerat d'Arts Escèniques de l'Institut Alexandre Deulofeu de Figueres han protagonitzat un concert especial dedicat als pacients de l'Hospital de Figueres. Aquesta iniciativa, nascuda durant la pandèmia de la Covid-19, continua sent una mostra d'empatia i solidaritat que busca fer més agradable l'estada de les persones ingressades. El propòsit d'aquest concert ve donat per la Fundació Salut Empordà, que deu fer 3 o 4 anys ens van convidar per primera vegada per fer una cantada per la gent que està dintre de l'hospital, que per desgràcia ha d'estar dintre de l'hospital, un llit d'hospital, a passar uns dies. I la idea és que des d'aquí fora, gràcies a l'amplificació, ens puguin sentir des de les habitacions per passar una bona estoneta, ja que s'acosten les festes, fer-les una miqueta més agradables aquests dies que són molt d'estar per casa i d'estar a casa i que t'has de quedar aquí a l'hospital, que sempre són, vulguis o no, desagradables, perquè no hi estàs perquè vols en un hospital, però almenys fer-los passar una miqueta millor a la gent que hi és. Sí. En els seus inicis, les actuacions es duien a terme sense altaveus, fet que limitava l'audició de les cançons. Enguany, gràcies a la col·laboració de Perspective i al seu suport tècnic, les melodies han arribat clarament a tots els racons del centre hospitalari, oferint una experiència sonora completa que ha pogut ser gaudida tant pels pacients com pel personal sanitari. A nosaltres és magnífic perquè penseu que això que anem assajant ho fem a dintre d'una aula. I a dintre d'una aula hi falta una cosa molt important, que és el públic. I tenir l'opció de tenir com un primer contacte amb el públic, perquè és el primer concert que fem cada any, aporta coses molt bones per als alumnes, perquè també s'enfronten per primera vegada davant d'una situació que si no hi estàs acostumat és lleugerament estressant, i també serveix perquè s'hi vagin acostumant, i també, perquè no, per mostrar la bona feina que estan fent a l'aula i que se'n puguin beneficiar la gent que ho escolta. Aquest projecte va més enllà de la música, crea un espai d'esperança i emoció, reforçant el vincle entre l'Institut Alexandre Deulofeu i la comunitat. Les actuacions no només entretenen, sinó que transmeten ànims i consolen moments complicats, demostrant el poder transformador de l'art i la solidaritat.